tantes coses que no les faré mai, eh? Bueno, però vostè està al dia, no, i m'ha de veure. Ucraïna. Ah, aquests paquetes meravellades. Però són les sedes que tenen, també, eh? La seda és molt tradicional. Bona tarda. Avui fem una entrevista amb la Carme Alarcón, que ja fa 5 anys que viu aquí a Sant Fritós i és de Sant Boi de Llobregat. Sant Boi de Llobregat. I ella fa contes al coixí i fa coses molt maques. I bé, doncs ens pot explicar una miqueta com ha vingut a parar aquí a Sant Fritós i com li ha vingut l'afició a les puntes. Bueno, l'afició a les puntes ja la tenia de petita a l'escola, allò que t'ensenyen. Però esclar, després quan ets gran i et cases, aquestes coses queden aparcades perquè no tens tant de temps. Però quan em vaig jubilar, vaig dir, ara és la meva. Ara m'hi torno a posar i sí, sí. I com que estàvem a Sant Boi, allà hi ha diverses escoles, doncs jo vaig anar a una que encara hi continuo anant, perquè m'agrada i no se'n sap mai prou. Molt bé. Bé, vostè, aquí a Sant Fritós, sabem que té una exposició de Banus al museu d'aquí de Sant Fritós. No? Això, bueno, sí, és molt interessant. Bé, expliqui'ns una miqueta el procés, com fa un Banu, com fa un quadret o com fa un altre tipus de dibuix i per què els coixins són llargs, n'utilitzen uns de llargs i aquest perquè és rodó. Com és? Mira, el coixí rodó s'utilitza perquè veus aquest dibuix. Si no es fa la forma que es va tombant el coixí, no es pot fer amb el coixí llarg. I per això s'ha d'utilitzar el coixí rodó. Ara, totes les puntes que són llargues es poden fer amb el coixí llarg. Però, si la punta és molt ampla, el coixí ha de ser ample. I si la punta és una punteta estreteta, amb un petit coixí, doncs es pot fer. Però la gràcia és aquesta, saber la punta, l'amplada que té, per fer de dir, doncs ara necessito aquest o necessito l'altre. Per fer això ha de ser rodó per força, perquè si no, no es pot fer. Va, o sigui, que un vano no el podríem fer amb un coixí llarg. S'hauria de fer amb un coixí rodó. No, un vano sí. Si és un vano, per exemple, com aquest, es pot fer amb el coixí llarg. Aviam, ensenya'ns aquest vano tan bonic. Si és com aquest, es pot fer inclús més gros. Es pot fer amb el coixí llarg normal. El que no es pot fer és aquest, perquè fa aquestes curves al dibuix. I llavors has d'anar tombant el coixí a la forma que et fa el dibuix. Ah, molt bé. Bé, i això dels buixets? De quants tipus de buixets hi ha? I faig-nos una miqueta, que veiem com fan els dits. Ui, mare de Déu. Els buixets, mira, per aquests coixins rodons s'han de fer servir aquests petitets, perquè si no, no van bé els coixins grossos, els buixets grossos. I per fer el coixí llarg es poden fer servir els buixets grossos. Cada labor és una mida de buixet. Ah, com que n'hi ha de tantes mides i en venen també tants de fora. Ah, sí? Això perquè aquest buixet que té vostè aquí és el nostre? El aquest nostre és el petit típic, català? El petit català. Sí, aquest és el petit català típic d'aquí, de Catalunya. I després n'hi ha un de petit, no sé si, aquest. Veus, aquest petit, aquest és valencià. És el típic valencià. D'aquesta mida n'hi ha de molts puestos, eh? Inclús de fora també n'hi ha de francesos, també n'hi ha. Però acostumen molt a treballar amb buixet gros. El buixet gros s'hi pot posar més fil? Sí, inclús si el fil és més gruixut, també va més bé. Va més bé. Sí. Inclús a Praga no treballen com nosaltres. Treballen amb els coixins, a més de drets, tombats, perquè fan les labors més grans i no cal girar l'encoixinada ni res. Van treballant, però amb el coixí al revés, totalment. Ah, està bé. Sí, que cada país té les seves formes. Té les seves formes. I els seus fils, i els seus patrons, i les seves coses. Aquest patró és a l'estil de l'Arbós, que és on es fan blondes i es fan coses molt maques. Però també és una mica l'estil de Sant Boi, perquè a Sant Boi feia molta blonda negra. La gràcia de Sant Boi és la blonda negra que es feia. Ara no es fa tant, però es feia. Molt bé. O sigui que a Sant Boi hi havia una tradició molt antiga. Ui, grandiosa. Com aquí, bueno, nosaltres el més tradicional que ho coneixem és l'Arbós. L'Arbós que feia en puntes, però vull dir... Sí, a Sant Boi tot el Baix Llobregat. El Baix Llobregat, sí. Tot el Baix Llobregat, perquè es comercialitzava fora. Ah, molt bé. Sí, sí, tot. Hi ha llibres escrits i tot, de les labors negres de la Girona, la fama, la tenen per això. Inclús a Sant Boi tenim una, que és aquesta puntaire, que aquesta ens la va regalar l'Ajuntament, però la tenim a tamany natural, a la Rambla de Sant Boi. Ah, molt bé, com amb honor a les puntaires. Sí, com honor a les puntaires, que n'hi ha molta de tradició, hi ha moltes escoles. Ah, està molt bé. I vostè encara continua anant a Sant Boi? Sí. Cop a la setmana? Dos cops al mes, baixo. Dos cops al mes i baixo? Dos cops al mes, baixo, perquè m'agrada i perquè
Allà a casa podríem dir. Clar. I això. Esclar. I llavors vostè què fa? També fa molts mocadors, sí, ensenya'ns una miqueta. Sí, i quina diferent diferència hi ha d'una a l'altra? Mira, aquests són mocadors molt finets, veus? Treballats amb un fil molt prim i pujant aquests punts que si no és el fil prim no es pot fer. I aquest és un altre tipus de mocador, més normal, podríem dir, n'hi ha de moltes maneres. Veus, després hi ha aquests que són com de col·lecció. Això són com de col·lecció, veus? Allà n'hi ha un de groc i un de rosa. Són sí, iguals, però sí, de diferent color. Apa! Per fer la col·lecció, i aquest és el blanc. Llavors veus ja les tovalloles. Sí. I llavors, hi ha algun tipus de punt que siguin, que es classifiquin el punt que tinguin noms? O sí, els tipus de punts, sí, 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 sí. O el punt bàsic? Sí, punt... sí, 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 mira. A veure si en trobo algun que, ja, que es vegi més clar. Aquest potser hi ha més punts. Mira, aquest és el punt sencer. Aquest és el mig punt. I això es fa també un punt sencer. Això és el punt de diamant. I llavors entremig vas intercalant el mig punt. Veus això d'aquí? Tot això és de mig punt. Tot això és de punt sencer i això és punt de diamant. Veus? El punt d'esprit, el punt sencer i el mig punt. Vull dir, tot són cosetes així. Això ja va a gràcia de cada puntaire de fer l'acabat. És molt bonic aquest acabat. Sí. També els acabats també tenen un també nom? Tenen... No, no, això ja va a gust de cada puntaire. Hi ha un pur. Però veus, és un grip pur que... No, aquest és el normal i aquest és el que sobresurt, veus? Només està enganxat. Aviam, això si ens ho agafarà bé el viet, la càmera, que es vegi bé, perquè és una punta molt bonica. Veus? És el guipur sobreposat, agafat per una punta i agafat per l'altra, però treballat per sobre. Sí, sí, veus, sí. Aquest, no, aquest és treballat normal, però aquest no, aquest s'han d'aixecar els coixets, s'ha de treballar i llavors s'han de tornar a agafar. Esclar, això és a base de pràctica, no? I de molta paciència. Sí, oi? Llavors aquí hi ha el punt de la verge, llavors aquest és el punt de la verge, que també és de, a base de mig punt, però fet treballat d'una manera o treballat d'una altra. Bé, doncs Carme, hem d'anar acabant ja l'entrevista, sí, sí. És curteta, però aquesta làpera que ens explicava aquí, sí, que era un blond, a veure, ens la podem veure? És com una blonda, veus, això? És com... Ah, sí. És tot sobreposat, tot sobreposat. I va enganxat per aquí, va enganxat amb un ganxet, i tot sobreposat. La gràcia és que té, veus, l'acabat igual i el de dalt igual. I llavors vostè també n'ensenya? Té algú aquí que li ve? Sí, venen unes veïnes aquí que també ho feien, però com que aquella senyora no es troba bé, va dir que no volia fer-ho més. Oh, i ara què farem? I ara què farem? Jo dic, oh, mira, si voleu, us ho començo i ja... Bueno, doncs, Carme, moltes gràcies per ensenyar-nos el seu estudi a casa seva i recordem doncs, que podeu veure l'exposició dels Vanus al Museu de Sant Fritós fins al 22 de febrer. Fins al 22 de febrer. Doncs, molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.